La senyora que bressolava l'aire. El senyor que tenia la clau de la felicitat. La senyora que es va casar amb un bastó. On la majoria de gent veu comportaments inexplicables, jo hi veig part de la seva vida reflexada. Pot ser que la senyora bressoli un fill que va perdre? Per què les claus el fan tan feliç? Li recorden a la seva professió? Era conserge o sereno? Em dic Cristina i sóc educadora social. M'apassiona la meva feina i sento una profunda admiració cap a la gent gran. He volgut crear aquest projecte per acompanyar les persones grans amb o sense deteriorament cognitiu i les seues famílies. Perquè en lloc com a casa, sortir de la zona de confort produeix inseguretat i afavoreix la desorientació. El projecte consta de 4 línies d'actuació. Este tipus de malalties són un cop molt fort per als familiars. Moltes vegades no saben com han d'actuar ni com gestionar les situacions que es troben. Ella ha decidit gaudir d'un envelliment actiu. En este cas, el treballem amb la seva història de vida. Penso que no hi ha res més bonic que exercitar la ment amb la història personal de cadascú. La reminiscència és l'art d'ajudar a recordar. Per arribar a connectar amb la persona són necessaris 3 elements: l'empatia, conèixer la seva història i elements evocadors. Quan la persona ha perdut gairebé totes les seves capacitats, l'única manera que tenim de connectar amb ella i que ella connecti amb l'entorn és a través dels sentits. Ja no és lo que era. No se n'entere de res. Són frases devastadores i que a més no són certes. És necessari recordar que les persones senten i podem arribar a elles fins al seu últim alè. Però quan seré vell seguiré cantant-te cançons igual. Lupini i Ratini. Ignition sequence start.